I ara és el moment de posar-nos al dia amb el que importa de veritat. Cugat.cat. Notícies. El Johnny, un lladre drogadicte intern a la presó madrilenya d'Estremera, anirà a les llistes d'Esquerra Republicana a les eleccions del 21D, Àlex Massana. Sí, el mercat de fitxatges preelectoral està on fire i Junqueras ha aprofitat el temps i ha fitxat el Johnny el Tripi, un pres d'Estremera que ha simpatitzat per la causa independentista. L'objectiu d'Esquerra és fer unes llistes més transversals i té pinta que el Johnny és que Junqueras i companyia li deixessin de fotre la brasa amb el tema. De fet, Johnny el Tripi ja es considera ell mateix un pres polític, tot i portar 7 anys entrant i sortint de la presó per furts i tràfics diversos. El govern català, presidit per Soraya Sáenz de Santamaría, recordem, prohibeix l'ús del caganer als pessebres. Si el PP ho considera una falta de respecte cap al cristianisme, que és això d'un tio cagant davant del nen Jesús, i també cap a Espanya, ja que, segons ha assegurat Sáenz de Santamaría, Cristo era espanyol i complia la Constitució. L'anomenada llei de pessebres permet, això sí, utilitzar paper d'alumini per simular rius i recórrer com a mesura excepcional a figuretes de Playmobil o de Lego pels pagesos. Un hipster mor a la porta d'una botiga d'Apple després d'una setmana i mitja pillant wifi. Un drama del segle XXI, això que se t'acabin les dades del mòbil. El tio havia d'escollir entre menjar i el wifi i ho va tenir clar. Això sí, durant el temps que va estar pillant el wifi de la botiga va poder fer un timelapse molt guapo, 532 històries d'Instagram i actualitzar Twitter per poder escriure amb 280 caràcters. Això sí, va morir quan estava tuitejant i portava 138 caràcters. I ara els esports amb Carles Mayol. Gianluigi Buffon demana a la màfia italiana que li canviïn la merda de selecció que li han posat. El veterà porter italià, que al gener farà 40 anys, ha demanat que es torni a repetir la fase de classificació pel Mundial de Rússia, però que aquest cop li posin italians de veritat jugant. Buffon ha fet unes trucadetes per arreglar uns temes i espera que no torni a passar res semblant. I el videoarbitratge permetrà als àrbitres meravellar-se amb els quàdriceps de Cristiano Ronaldo. Correcte, el sistema de videoarbitratge, l'anomenat VAR, que es començarà a aplicar l'any que ve a la Lliga Espanyola, servirà bàsicament perquè es vagin aturant els partits i tots els espectadors, jugadors i àrbitres puguin contemplar junts la bellesa de Cristiano Ronaldo. Bé, això és el que li han explicat al jugador portuguès. Serveis informatius de Cugat.cat. I ara volem saber el temps que farà les properes hores amb Joan Bustamante. I ara ja sí, ja ha arribat el fred, un fred que gela per dins. Sobretot si esteu sols a la vida i no teniu ni un gatet que us dongui calor després de la feina. Doncs no us mentiré, fa més fred. Sobretot dins del vostre cor. Pel cap de setmana, llàgrimes i depressió pels homes solitaris i sexe i llar de foc a les parelles que porten menys d'un any de relació. I fins aquí el temps. I també volem saber a aquesta hora quina és la situació del trànsit a aquesta hora de nit, Jordi Sala. Transit nos cuenta la historia de una banda de ladrones que huye tras atracar un banco y topa con una familia que se encuentra de acampada. Aprovechando la ocasión, los criminales esconderán el dinero robado en su coche mientras estos descansan. No podrás creer lo que pasará después. Moltes gràcies, Jordi.